Aquest passat dissabte al Centre Cultural de les Preses s'ha realitzat un taller de boles d'arbre de Nadal on tothom va poder gaudir creant aquest tipus d'ornamentació. El taller anava a càrrec del grup Kling Teatre. Tot seguit es va fer una gran xocolatada al pati de l'Ajuntament. Bueno, avui bàsicament hi ha edats molt diverses, perquè abans també han vingut nens més grans, i el taller es tracta de fer boles de Nadal per penjar-les a l'arbre que hi ha al pati de Cala Ses Germanes, i es tracta de fer unes boles amb porixpan, perdó, i amb una tela, doncs anar introduint la tela perquè quedi tota, bueno, tota coberta. El fet de ja portar diferents anys fent això, doncs ja sempre és el mateix, l'únic que aquest any hem introduït això de fer-ho amb teles. L'any passat era amb papers i això, i aquest any és amb teles. Fer aquestes boles no és pas gaire complicat, el que passa que sí que es necessita temps i concentració i això per anar a introduir la tela, però complicat no és complicat. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.